porto un missatge de ses majestats reials, els Reis Mags, per tots els nens i nenes de Sant Pere de Ribes. Mireu, mireu! A veure què ens diuen. Estimats nens i nenes de Ribes i Roquetes, hem viatjat nit i dia, sota la pluja i la neu, i el vent, per poder arribar més aviat. I ens complau anunciar-vos que esteu tots convidats al campament reial que tindrem instal·lat a l'Envelat de les Roquetes i a Ribes, a la nau Pere Vall i Soler del Ger. No hi ha res més que desitgem que veure les vostres cares i conèixer els vostres desitjos. Per fer-ho, només haureu d'inscriure a la llista de convidats a la pàgina web de l'Ajuntament. I la nostra ajudant, la fada Margallona, s'encarregarà d'organitzar el calendari i, junt amb els patges reials, us farà saber quin dia i quina hora ens podreu donar la vostra carta preuada. Molts petons i fins aviat. Signat Melcior, Gaspar i Baltasar. Escolteu, vinga, apunteu-vos. Fins aviat.